l'esclat del tap d'una ampolla de cava. Deixem-ho anar, però no la bola, que valen les bombones de l'escomat de Praga, l'esclat de Portugal, dels focs artificials. Ens trenarem amb bona referència a gentes i calendaris, als humans alfabets i civilitzats d'aquest planeta. Ens pujaran els sols, un poc per cent, sempre precari. Reviurem de nou fins que arribi el nostre aniversari i ens sortirà la fava un potent de net. I el gener serà llarg, i fred, i fosc, i espès, i ja pas a un febrer, acostumat a l'any. I amb un dia 24 per fer una calcitada, que ens portarà l'eclíptica solar de la gelor una escapada, amb llums de primavera i fent entrada a la vesprada. I passarà març conduint cap al temps de la vida. I arribarà un maig, fluint i clar. La climatologia una mica frustrada i per anar cap al juny de les estrelles i la calor primerenca que ens durà en safata, que sol·liciten a les jornades més llargues. I la calitja, i la vida, a l'aire lliure del juliol. I la suor de la festa de Joan Clavós. I l'esperat per un metge per cultura ja i el port. I la tardor, un fill sec i voler. I la festa ponderada del setembre i de l'octubre. I la castellada, la matada de novembre. I de seguida el desembre, per poder fer el pessebre. I dia sol i alegre! Se'ns escapa un any amb veïna nits de gebre fluint d'altres contactes. Se'ns escapa un any que la història s'ha guardat als arxius de la memòria. Se'ns escapa un any fresh fruit i s'esmicola entre 12 gotins de raïm embolicats amb bosses de celofana. I el cal i canyet de les campanes. Entre un plat de lenties italianes
sortim embolcallats, amb jerseis i abrics bufantes, amb estufa tot suat. Cada casa és una sauna. Quin plaer la neu i el gas! Són joguines regalades. Volen fer la tacatàs i estupenda la discada. Dies fins i llargues nits, ens anem deu mil cometes. I diem un gran desig. Marxa i ven! Yeah.
Thank you.
T'estimo.